aquest format a nosaltres ens agrada perquè realment és comprimir, diguem, en dos dies, més de 50 països, i és força interessant. I amb aquests 20 minutets n'hi ha més que suficient per poder treure la informació, canviar-se les targetes i agafar una idea prou clara del possible client. Hem participat a diverses fires internacionals amb Prodeca, però aquest format em sembla molt, molt interessant perquè és focalitzar en pocs minuts importadors que ja venen amb tota la informació del que es trobaran. No tan sols és sortir d'aquí amb comandes, és una miqueta anant aprenent i a vegades els resultats venen a llarg termini. I amb Prodeca doncs, fa anys que hi treballem i que ens han ajudat molt i ens milloren com a empresa. Nosaltres principalment ens han vingut gent de Centroamèrica, de Mèxic i una miqueta de Sud-amèrica, Argentina i algun dels Estats Units, que són mercats que per nosaltres són prioritaris. Per tant, les reunions són molt fructíferes i van cara a barraca. Per tant, estem molt satisfets. No he parat, he tingut una reunió cada 20 minuts i en total l'hauran sigut unes 30. Vull dir que molt contenta i a més nous mercats que encara no havíem arribat i que esperem poder arribar després d'aquests contactes. I tindrem diversos contactes que potser no treballarem ara, però qui sap d'aquí 2 anys o 3 anys hi puguem treballar. Si no és ara, pot ser en un futur, però està clar que tota la gent que ha vingut aquí està interessada i creiem que està clar que demana que tots sortegi alguna cosa, no, però d'alguns sí que podrem aprofitar-ho i sortir. Creiem que sobretot a Austràlia i Sud-amèrica, que és el lloc que ens hem reunit més, tenim molt de potencial, ja que aquesta gent s'han interessat molt i donar-nos a provar que això diu que aquest producte no l'han trobat i que es senten fantàstics. Jo crec que és molt pràctic i després a partir d'aquí doncs, seguir doncs, enviant els informació, mostres, estar en contacte amb ells, vull dir, tot just comença ara. Doncs si agafem 2, 3, 4 importadors ja seria un grandíssim èxit, no? En mercats com Japó que no tenim, en Colòmbia que no tenim, en Perú que no tenim, doncs mercats també molt difícils de contactar aquests importadors, que vosaltres doncs, Prodeca ens els porteu aquí i això doncs, és d'una gran utilitat i molt pràctic, no?